La presentació de l'informe de la Sindicatura de Greuges de Barcelona ha centrat la primera part del Consell Plenari del mes de febrer. Maria Assumpció Vilà hi ha destacat els temes més rellevants, extrets de les més de 3.000 reclamacions que els ciutadans van fer arribar a la institució l'any passat i ha exposat propostes de millora. Considero que és hora de canviar el procediment o d'aconseguir una bona convivència. Per això he recomanat substituir l'ordenança de convivència per un codi de bones pràctiques i divulgar-lo sistemàticament de forma pedagògica. La majoria de les propostes de la sindicatura han estat ben acollides pels grups municipals. És el cas de les d'habitatge. Ens satisfà llegir com la síndica constata que tot i la insuficiència, doncs, en aquest mandat s'estan fent alguns esforços doncs, per, per acostar-nos al, que, al que hauria de ser el compliment d'aquest doncs, dret bàsic. Hem de fer un enorme esforç en la dotació pressupostària per garantir la creació d'aquest parc d'habitatge social i per garantir també una resposta molt més àgil a les persones que es troben en situació de dificultat. Compartiríem amb la síndica que cal prendre mesures per regular els habitatges d'ús turístic aquesta proliferació d'habitatges és conseqüència de la mala gestió municipal del turisme que ha estat incapaç de combatre les irregularitats i les molèsties als veïns i a barris. Els grups però també han demanat millores en matèria de mobilitat i polítiques socials volem treballar conjuntament amb el govern i la resta de grups en la definició d'un nou model de serveis socials que sigui més empoderador, que promogui l'autonomia personal i l'acció comunitària. Hem de treballar molt més tot allò que afecta l'ocupació de l'espai públic i la venda ambulant, i especialment la venda ambulant il·legal, que s'ha de resoldre. La proliferació de clubs de cànnabis ha posat en alerta a molts veïns i veïnes. És un tema que ha creat i crea alarma social, diguem-ho així, crea alarma social i el govern municipal, al marge de les indicacions de la síndica de greuses, té l'obligació de posar remei per donar respostes adequades. En quant a la mobilitat, valorem com a positiva la proposta de gratuïtat fins als 18 anys de transport. Públic. És una de les nostres reivindicacions que l'hem fet efectiva a través de proposicions a les comissions i que no han estat acceptades. Un dels punts que ha generat debat ha estat la demanda de facilitar l'entrada d'operadors nous en el mercat funerari per tal de baratir els costos del servei. Des de l'Ajuntament s'ha anunciat que s'hi està treballant.